José Rodríguez no encapçalarà cap llista a Calvià a les properes eleccions. La direcció de Convergència per les Illes l'ha rebutjada perquè Rodríguez es nega a afiliar-se a la formació. El seu substitut serà Miguel Pacheco, membre destacat del comitè local de la desapareguda Unió Mallorquina. Fa poc més d'un any, Unió Mallorquina de Calvià celebrava unes primàries per triar cap de llista de les eleccions municipals. María José Rodríguez va ser la guanyadora, però ara la situació torna a canviar. Rodríguez no ha volgut afiliar-se a Convergència per les Illes. Pretenia liderar la llista com a independent, però la direcció de la nova formació no ho ha acceptat. Ara estàvem en una nova fase, que era apuntar-se en el nou projecte, Convergència, i jo vaig optar per ser independent. No se pot canviar d'avui per demà, les coses s'han de reflexionar al manco un parell de dies. Miguel Pacheco serà el candidat de Convergència per les Illes del municipi calvianer. El projecte sigue adelante, simplemente se ha ido una persona. O sea, la candidatura sigue adelante y todos los militantes siguen estando en el mismo sitio donde estaban. L'actual regidor d'Unió Mallorquina Calvià, Matías Cantarero, creu que tot el procés de primàries de gener de 2010 va ser el que va provocar la divisió del partit. Això de canviar de nom i tot això i totes les coses, els casos de corrupció que ha hagut, pues, l'han acabat d'enfonsar. I ara que, bé, aquesta dona havia vengut aquí i havia creat una expectació i tot això, doncs ara se'n va, doncs poc quedarà. A l'espera que es confirmin tots els candidats, a Calvià es podrien presentar fins a 12 llistes a les eleccions de maig. El fins avui, tinent de Batla de Calvià i un històric del Partit Popular al municipi, Bartomeu Bonafà, ha renunciat als seus càrrecs i a la militància de la formació. Assegura que des de les primàries de fa 5 mesos la direcció del PP a Calvià l'ha deixat de banda. Per això ha decidit anar-se'n i no descarta formar part d'una altra candidatura. El passat mes de novembre, a les primàries del Partit Popular de Calvià, el guanyador Manuel Onieva oferia als altres dos candidats, Bartomeu Bonafà i Teresa Martorell, un projecte de futur i de consens. A Teresa i a Tolo, a los equipos de Teresa y todo, todo lo que han hecho durante todo este proceso electoral, estas primarias, y evidentemente decirles que desde ahora mismo les tiendo una mano, como no puede ser de otra forma. Yo tengo muchísimos defectos, pero no soy mezquino, y dos políticos de la catadura de Teresa i de Tolo solo pueden tener un sitio en mi equipo. Però ara les coses han canviat. Bartomeu Bonafà avui ha presentat la renúncia a l'acte de regidor i de tots els seus càrrecs a l'Ajuntament, i també presentarà la baixa com a militant del Partit Popular. Els motius? La falta de sintonia en la direcció del partit i la sospita de que no formarà part de les llistes electorals. Fa un any que som el vicepresident, hi ha un vicepresident, un tesorer i un secretari, i aquests tres òrgans del partit, jo considero que fa un any han estat de florero. Jo m'he sentit un florero en el partit durant aquest any. Bonafà es donarà uns dies de descans i reflexió i no descarta formar part de llistes d'altres formacions polítiques. De fet, assegura que alguns partits ja s'han posat en contacte amb ell. I a Calvià, dins la llista del Partit Popular, hi haurà membres d'un partit que des del seu començament no s'ha estat de criticar la gestió del PP, Ciutadans per Calvià. Avui dematí, Manuel Onieva, el candidat del PP, i Miquel Bonet, el líder de Ciutadans, s'han retratat plegats com a senyal de l'acord per formar una llista conjunta. Ciutadans-PP. Bonet anirà tercer i dos membres més del seu partit ocuparan els números 15 i 18. Des de Ciutadans per Calvià, s'assegura que altres formacions ja els havien proposat integrar-los a les seves llistes, però han triat el PP perquè el seu programa i els dels populars són molt semblants. Todas estas proposiciones han sido votadas por el Comité Local de Ciudadanos de Calvià. Todas fue unánime que no. En esta última hubo un 6-1 que sí y aceptamos lo que vota la mayoría del comité. Ciudadanos de Calvià no se va a presentar, no va a concurrir como tal a las elecciones, sin perjuicio que después de que hayan pasado estas el 22 de mayo,
el señor Miguel Bonet y Ciudadanos de Calviá sigan operando como consideren, porque en el Partido Popular todo el mundo tiene cabida. Precisament, la formació socialista Calvià ha fet la seva aposta per la participació ciutadana. Convocats a través de xarxes socials i per contacte directe, Alfonso Rodríguez va presentar ahir davant 200 assistents el projecte del voluntariat. Es tracta de persones que representaran la participació ciutadana en els actes públics. Aquesta campanya compartida, segons Rodríguez, durà a una continuïtat en la col·laboració passades les eleccions i, en conseqüència, a compartir la vida política i municipal del poble, que es fa també extensiva al repartiment de propaganda electoral. Los ciudadanos van a decir a qué se pueden comprometer. Si les interesan más tareas de participación en eventos, si les interesan más tareas de movilización por zonas, si son tareas de ayuda en buzoneo, de ayuda a organizar actos, de ayudas diversas. Las cosas que vamos haciendo nosotros desde hoy a partir del 22 de mayo han de tener la participación ciudadana porque es lo que queremos para Calviá. El grup polític Liberals per Calvià ha decidit integrar-se dins la Lliga Regionalista de l'exconseller Jaume Font. Bartomeu Bonafé, que fa una setmana abandonava el Partit Popular, n'encapçalarà la llista. Una llista que diu ja compta amb més de 10 persones que fins ara integraven ciutadans de Calvià i que també ha interessat simpatitzants del PP. Bonafé aposta pel turisme, la neteja i la seguretat en el que serà el seu programa electoral. Jaume Font, per la seva banda, assegura que no aspira a governar l'àmbit autonòmic i que les agrupacions locals tindran autonomia per decidir si han de pactar. Ningú més que els que viuen en un poble poden saber amb qui convé arribar a un acord de governabilitat. Nosaltres no anem en contrapartits, poden arribar a un acord amb un partit i amb un altre. La zona esportiva de la Costa de la Calma, Calvià, està completament abandonada i pràcticament en ruïna. Avui s'ha posat la primera pedra per la remodelació de l'espai. Des del grup municipal socialista denuncien que les obres s'iniciaran amb més de 4 anys de demora. Aquestes pistes de tenis varen ser les primeres que es feren a Santa Ponça. El parc del temps i la deixadesa per part de les institucions les han deixat en estat d'abandó. Ara, l'Ajuntament impulsa la reforma completa de les instal·lacions. Un anunci que és molt criticat des de l'oposició en considerar-lo electoralista i perquè és una promesa que l'equip de govern ja va fer fa 4 anys. La col·locació de nuevo, 4 anys després, d'una primera piedra per una promesa incumplida ja des de hace 4 anys. Mientras tanto, los vecinos de Costa de la Calma han podido disfrutar, entre comillas, de esta instalación absolutamente dejada y abandonada en estos 4 anys. La reforma, que costarà gairebé 220.000 euros, la pagarà l'Ajuntament. El Val l'assegura que si no s'ha fet abans és perquè Calvià no ha rebut doblers del Pla d'Obres i Serveis del Consell de Mallorca. Si se ha retrasado precisamente es porque en el año 2009 ya nos prometieron desde el Consell Insular que se iba a pagar con el Plan de Obras y Servicios de ese año. El municipio de Calvià es el único municipio de Mallorca de más de 10.000 habitantes que en los últimos 3 años no ha recibido ni un solo euro para el Plan de Obras y Servicios del Consell Insular. La reforma de l'obra, consistent en 2 pistes de pàdel i una de tenis, estarà enllestida en 3 mesos.